en aquesta plaça hi són, no és per fer-hi res de mal. És perquè ens escolti tothom i puguem dir ben clar i ben alt que fer processos democràtics. Processos democràtics, ni cuentos ni revolucions, fora els presos polítics de la púrria de les presons. Ara sí, a punys i ganes per frenar i estrenar, que doncs, amb moltes ganes, músics, podeu començar. I planxat de roba. De cap vas molt ben pentinat, amb un somriure profident i un saludo educat. Et diu que estàs ben content. Ai, gitano, quantes mosses! Aquest any et veu feliç. Entre morenes i roses, qui t'emportaràs al pis
I si no, mireu aquí com una mamella. Toca'm la mamella i veuràs aquesta mà que d'una pantufa a l'orella tot et ressonarà. Ai, pobret el meu gitano, si aquesta no et vol, a mi pots fer el marrano. Em pot agradar molt. Llavors, agafa'm a mi, que tinc més bon gallato, de bona mira i ben fi, veuràs que soc gavato. Ja us tenim molt vistos. Fins i tot us he encantat. No serviu ni per fer riscos. Ets gitano. Aquesta nit no ho deies pas. Doncs hem destrossat el llit donant-li gas al matalàs. Va, gitanes, calleu. Ja n'hi ha prou de sermons. Vinga, músics, afineu, que ara toquen galerons. A les gitanes de l'agost, el ballar mai ens cansa. Agraïm que s'hagin dominat aquest any amb Mercè Dansa. Per nosaltres és un plaer i una cosa molt bona actuar per la Mercè Festa Major de Barcelona. Per la cultura popular, aquesta colla de pencaires, un gran reconeixement per l'Esparc Català de Dansaires.